M'agraden els bons menjars, els licors dolços, els dies que passen, les tardes llargues. M'agrada com canvia el temps, com canvies tu que no tornaràs i en vindrà un altre. Ballem? Sí. Així que t'he vist, he pensat que m'era del tot indispensable dir-te un sen fi de coses. Digues-les, t'escolto. És que ja no me'n recordo de res. És igual, quan un té ganes de parlar, tant és que digui una cosa com una altra. I què estudia el senyoret? Dret processal. D'això que en diuen abogat? Exacte. Ets una noia molt eixerida. Però vostè, de quin seran? Dels que maten? O dels que defensen? Mira, a tu et defensaria sempre, i gratis. I què penses fer? Fugir. Fugir? A on? No siguis tan obtusa, dona, tant se val allò. Fugir, simplement. Ai, tens tota la raó. Jo també m'agradaria fugir ben lluny, no sé on. Les dones han de procurar no comprometre's. I tu em compromets? Sí, més aviat et comprometo. Per què? Perquè no ho entendries. Potser sí. Potser sí que ho entendria. Tu prova-ho. Veure com aquest ninot encartronat imita els gestos d'aquell xicot ple de vida. Ai, és que em produeix nàusees. De veres que no volen vindre a prendre cafè a casa? Qualsevol dia em va bé. Ai, impossible. El meu marit és fora de Barcelona.